Every marine is a rifleman. No es pot. Cari, Què? estan És pot abusant que de mi. Estan abusant a la Xana. Així patara, miau. I fuig, el cabron. Que algú posi Joc de Castell, sisplau. Funciona ja? Aviam. Sí, ja està, que el tenia Me cago en la desactivat. puta, aquí està tocant Ara la prova meva de... xarxa. Shotgun. Entri. Per què m'he quedat? No, que... Pots obrir la Espera, porta, espera. però. No em Fico deixa. darrere. No, aquí No. mateix. Ah, mira, jo pujo aquí. Mira, un Joder, vídeo. jo volia la sí. shotgun. Que està aquí al costat del Silver. Què passa, Lady D? El... I el negre de terra, com tot. Com ha de ser. Això ha sigut accidental, no ho he fet a Que diré propòsit, eh? són per blanquitos, només. Mira, doncs ara Val. pots si em... No sé, Bueno, abans de començar, tu... Distància... De fet, aquí... Collons. Ai, perdoneu. Què passa? Que m'estan trucant, cony. I puc fotre un kick? Sí, Tio, a més no pot. un moment. Sobretot per masses d'infanteria, per estructures i vehicles lleugers. Hi ha algú que vol una pixa. La mateixa teoria... Ara anem. Que s'escolta aquí. Quiero enseñar este mundo espléndido. Vinga, puja de Gunner. Espera, a veure com es fa això. Gunner. Va, ara et sents per la... Roger, com parlo per l'intercom? Ja està. Ai. Toca molt engegar. Hola! Ara estic carregant. Sí, hi ha dos. I és mortíssim ara mateix. GG. Shot. Crec que l'has donat, eh? Hi ha més helicòpters. Sí, hi ha molts. Que això no Jo vull provar un. Això no és... I això està buguejat, eh? No. Amb compte que et matarà. Espera, loco, espera. Puc Espera, pujar? loco. No em Aquí, truquis, venga. Foli, venga. Vámonos, venga. On estan? Gràcies. Del bar de Baró. Pobre no. M'he bloqueat, m'he bloqueat. Fui a por ella y la dije quiero montar Amb conmigo. les granades, però... Y ella me dijo de acuerdo, parece Amb compte que potser ara dispares un... amb el gestor de cotxe. como la vida. Me daba vergüenza. Y la podía mirar directamente a la teta. Han flipat. Así empecé a tocar violentamente a los Quina otros. impressió que estaria amb Y ella se sujetó fuerte a mi brazo y a mi hombro. Allá estaba tú, con tu melena de punto platino de bombilla. Allá estaba tú. Allá estaba tú, súper nítida, mirante, brillante. Y allá estaba tú. Bueno, podem anar de fons d'helicòpter. Allá estaba tú. Però crec que els dos pilots estan incapacitats. No, perquè ja m'hi ha fent de pilot. Vale, hi ha punts al grup d'embarcacions. Auto-hover, No m'acordo. auto-rotation. Bueno, No està mal. jo no puc... Tot te xoque. Espera, baixa't tot. Tira'm d'arriba, baixa. Vinga, Ala! Què passa? vale, aviam. Hòstia, perdó, No Perdó, passa sí, res. perdó. Nois, baixeu tot. Baixeu. Aviam, ara mateix estem aquí, per aquí mig de l'escola, no? Mireu el mapa? 5 de 5, sí. Mireu el mapa? Sí? Sí.
Vale. Què us sembla si fem una carrera fins... fins a Mount CQB? Vale. Amb quins vehicles? Amb aquest... Ah, camions. Vinga. Vale, Jo vull el camió. Vale, doncs tu... vale, jo em quedo el meu. Com? Un moment, sentiu tots? Sí, jo sí. Vale, corre, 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 corre. Llego tu pico la tarde. A esquerra o dreta? Esquerra, no? Guaita aquest. A la... Ala! És a l'esquerra, oi? A la dreta, a la dreta. A dreta? Ha volat! Xana, dispara la bola del... Sí, sí, posa't un mica. No et porto arma! Aviam, prova ara, Xana, prova ara. Carinyo, em sents? Ah! Tinc intenció de col·locar la mina en la posició XY en direcció cap al sud-est. Ja veus. Vale, baixa, Carinyo, baixa. Sí, he baixat. Vale, puja. Leidan, puja. Leidan.